Vale. Hola, jo sóc Irene Ballester i l'art a la meva vida jo crec que va arribar un poc per necessitat de desfogar-se perquè no me podia estar quieta i des de ben xicoteta la dansa era que se m'eixia el cos. I ja no m'he pogut desenganxar mai. I aleshores un poc per necessitat i pues això, gust i no parar. Jo sóc Miquel Ausina, pianista, músic. Pues, jo la veritat és que no recorde com va començar, perquè fins als 14 anys no tinc records de tocar el piano i vaig començar als 4. O sigui, us podeu imaginar. Sí. Va arribar, pues, suposo que als 16 anys meus pares no me van pressionar molt i sí, i vaig tindre just una bona profe que me va molar i que me va posar música davant, que diria, ostres, això és diferent, no?, de lo que estava estudiant de la tècnica, el conservatori i tal, i me vaig enganxar a soles i fins ara. Però, vamos, podria no haver-me dedicat a la música, no? O sigui, vaig estar ahí i així hem arribat. O sigui, el nom de Puput jo penso que és que arriba al final, o sigui, no ha tingut nom fins al final i ha sigut després de... se li ha donat un sentit, no?, a la paraula Puput. Puput és una peça de carrer que volíem com mostrar la nostra experiència en el confinament i bueno, pues, comença en un encàrrec per Puig per a fer una peça en una plaça rodejat en el moment del confinament, que la gent no podia eixir al carrer, i és una plaça on està rodejada de balcons i cases, no? Aleshores la gent suposadament va començar que anava a veure l'espectacle des de dalt, des de les terrasses. I bueno, jo crec que més quan comencem a contar un poc el Puput parlarem de per què, o sigui, és una casa, suposadament l'espectacle es veu des de dalt i en qualsevol direcció, no? I aquesta és la idea. Per això després canvies l'espai i canvia el sentit de la peça. Continua un poquet a veure què pots contar de Puput. No, això va sorgir d'un encàrrec de Paco Orts i al principi anava a ser encara en fase 1, aleshores nosaltres vam començar la peça pensant doncs, que seria com un foraet de la nostra experiència en el confinament i com tot aquest temps que hem estat tancats, doncs, de repent obrir aquest espai, trencar les parets de la casa i mostrar-ho això amb el cos. I ja Podem està. entrar més en detall, però no sé si... Sí? Entrem més en detall? Val. Ok. O sigui, Puput, al final, el que mostra són com les 3 etapes de preconfinament, confinament i no sé si postconfinament o més reflexions sobre el que el confinament a nosaltres ens va produir, no? Abans n'hi ha com un moment de treball i de treball, jo crec que tot això és general, no hem descobert res, tot el món estàvem amb el treball a tope i de repente ens van parar i ens vam donar compte de joder, com estàvem, a quin ritme estàvem anant abans, no? I era aquest primer moment de xoc, de moltíssima informació de tots els jocs i nosaltres fent ioga en casa, no? És un poc aquesta dicotomia de el que està passant fora i el que està passant dins, no? Va tot a tope, però el cos està superquiet. I a través d'això, doncs els sons dels pardals, el silenci dels cotxes, no?, que ja no hi ha, doncs és la idea de que de repent la nostra imaginació ens salva d'aquesta situació. O sigui, creuem les parets de la nostra casa i comencem a llegir mogolló, disfrutem de moments que abans no podíem disfrutar, no? I per això Puput, perquè vam decidir que un dels pardals que escoltàvem era Puput, encara que no hem escoltat Puputs en València ciutat, però ens agradava la paraula també i simbolitzava com aquests pardals que hem escoltat i que ens han fet eixir d'aquestes parets, un poquet. Sí,
Sí, la part central, no? És, com bé ha dit Miquel, això que estàvem quiets en casa en molts pocs metres quadrats. Esta casa on hem estat nosaltres no és molt gran, però lo ràpid que passava tota la informació en el cap, la saturació de tot el que estava passant fora i aquest contrast entre la pausa i el moviment eh, i el jaleo mental i de tot el que estava passant fora, però tu estaves dins en calma. No? I la tercera part és un poc aquesta esperança. Jo quan vaig començar a anar a l'estudi a intentar crear Puput, ui, això elimina. El primer que m'eixia és improvisar lliurement, no? I moure'm per tot l'espai perquè no havia tingut espai, havia estat així com donant classes en 2 metres. I això és el final, no? Com la necessitat d'espai, la necessitat de llibertat, la necessitat de moure'ns. És horrible. O sigui, al principi encara dius, uah, totes les peces que no he vist i estan posant un mogolló de coses online i la gent s'està movent i fent coses a casa creatives. Però això per a mi va durar una setmana i després ja era... No se pot, fas qualsevol cosa. Jo, per lo menos, la meva creativitat estava bajo cero. És que, bueno, jo és que crec que, bueno, totes les arts escèniques, la música, tenen ahí un component del directe i del que passa en el moment que, o sigui, sona un poc romàntic, però és de veres, les càmeres no poden... Les càmeres, i jo crec que més que la imatge que reps, el context en el que la veus no pot ser igual que anar a un teatre i estar completament absorbit per el que està passant. Jo, nosaltres, des de que va acabar la pandèmia, hem anat al teatre una una vegada per setmana, quasi. O sigui que... I en aquests 2 mesos jo estava... O sigui, jo no podia ni mirar res de teatre per internet. O sigui, me donava un poc de fàstic d'estar ahí en casa i tot el món publicant coses de cultura i cultura i cultura que dius... Sí, és molt necessària i també molt precària, no sé com dir-ho, no sé, era tot com massa trist, com treure el fem, no?, a relluir, no? No sé. A mi, sí, de la cultura gratis, no? Cultura gratis, i dius, hòstia, sí, o sea, és gratis i és de veres que no ha de ser gratis, però, bueno, no sé, que tots vam acabar ahí com saturant la red de cultura i jo en aquest sentit no me vaig enganxar massa al que estava passant culturalment, vamos, no sé. Doncs nosaltres en Fil d'Arena tot el que teníem programat es va caure i moltes coses sí que ho han pogut programar per a este últim trimestre. Este últim trimestre ha sigut una botxeria perquè teníem moltíssims bolos, que estem molt contentes, però clar, tots junts, i de públic prou malament, perquè la gent així encara bé, i sobretot si és de carrer, molt bé, la gent té moltes ganes, però vam anar a Sevilla i ahir tenien moltíssima por, van vindre molt poqueta gent. I en altres teatres, per exemple, estem movent Nina, Nina està tinguent bolos i venen més adults que xiquets, perquè els adults encara, pues sí, van al teatre i tenen moltes ganes de veure, però en els xiquets no venen. No sé si és que se'n van a la muntanya a l'aire lliure, però estan prou buits. Però, no sé, amb moltes ganes o sigui, estic molt contentes dels teatres que han seguit i que no ho han anul·lat i han continuat fent-ho. I quines preguntes més? Pues,
La meva... Lo meu és més estrany. Jo tenia algunes coses de piano, però bueno, tenia alguns projectes de piano, alguns projectes en marxa d'un ensemble i una coseta a Barcelona que se'n va anar a... Bueno, s'ha quedat en stand-by total. Una altra cosa de piano s'ha passat a maig de l'any que ve i jo en aquest moment, cap al final, jo vaig, no sé, vaig tirar un poc la toalla en el sentit de jo passe d'estar... Ja costa molt trobar bolos de música en València, que és un horror, per a ara estar barallant-me, no. Vaig donar un passet enrere, pense, i Irene me va motivar per a que me tirara a les ajudes de producció i a clavar-me en aquest món més burocràtic que mai m'havia clavat per temps i per desconeixement. I ara doncs, m'he clavat en les ajudes i estic produint un espectacle a foc lent, sense... Fins a gener no tinc cap cosa. I per una banda bé, perquè la veritat és que estic gaudint molt del procés, no? De crear amb temps i de fer tantes coses, però bueno, em pica no pujar-me a un escenari, la veritat. Però bueno, ja m'ho vaig deixar per al gener i a partir d'ahí pues, suposo que ya me desquitaré un poco de esta sensació. A veure, n'hi ha molt de treball que es pot fer sense trobada física. El treball de taula. Treball de taula... Sí, i de Sí, fet... i pensar les idees i estar ahí creativament per a gestar algo se pot fer. Sí, sense trobada física no se pot, perquè nosaltres dos estàvem junts. O sigui, vull dir, si haguérem estat separats no haguérem fet puput ni molt menys. O sigui, era contacte continu. Doncs jo crec que malauradament no ha canviat massa i inclús ha empitjorat un poc perquè crec que en el sector ara de les arts escèniques tenim aquesta ansietat d'agafar qualsevol treball, tot el que isca, qualsevol actuació, perquè pot ser que ja no en tinguem després, perquè pot ser que ens tornen a tancar, perquè s'ha d'aprofitar el mínim públic, el mínim, tota l'oportunitat. Aleshores, jo que quan va acabar el confinament pensava que entràvem en una altra etapa. Jo ara estic com que no ha canviat res, inclús tot és més de pressa, tot és més corrents i igual de precari o més. I la pròxima temporada a partir de gener, perquè clar, nosaltres anem amb les subvencions públiques i no ha canviat, crec que no han tingut molt en compte la situació i els plaços han sigut els mateixos i tot ha sigut igual, com si no haguera passat absolutament res. I la temporada que ve, pues suposo que serà igual. El que sí que anem a intentar és, a veure ara que ja s'han passat totes les actuacions que tenien reservades, que s'havien cancel·lat, ara moment de tornar a buscar actuacions i bolos, doncs a veure com s'accepten els teatres. Jo, la veritat és que veig els teatres, o sigui, la part des de l'espectador, no des de l'intèrpret, els veig molt bé, vull dir, estan en prou gent, jo crec que el públic està responent bé, però sí que és de veres que quan te dones compte del background dels programadors, com van de cool, bueno, jo almenys que tinc contacte amb un parell que jo dic, mare meva, estos per a tancar una data que deu ser superfàcil, no? És clavar-la a l'agenda, s'estan tornant bojos. Jo crec que sí que deu haver aquesta bogeria darrere d'això, sobretot de l'organització dels bolos, de clavar en calendari. Clar, nosaltres hem perdut 3 mesos de programacions. Aleshores, aquests 3 mesos
no ens el van a tornar, per molt que vulguin reprogramar i reprogramar, per al futur hi haurà menys, no sé si m'enteneu, o sigui, vull dir, no. Hi ha una capacitat d'espectacles i sa part no la vam tindre, no? Aleshores, és ara. Mogolló de programació. Jo, de cara al futur, no sé, sóc optimista perquè no m'agrada donar-li massa bombo a la informació que sí, bueno, no sé, no sóc massa catastrofista en el sentit de, bueno, doncs al maig s'alliberarà, entrarà més gent i nosaltres volíem anar al Brasil a fer bolos també i jo espero que puguem anar allà. O sigui, vull dir, en juliol o en agost, no sé, jo almenys no me cal fer massa al cap. Si en aquest moment no se pot fer, doncs bueno, no sé. Sénia és el primer espectacle de carrer de Fil d'Arena com a tal. Sí que en Fil d'Arena estem acostumades a estar al carrer perquè hem fet versió de Cafè Sol al carrer i de Salt al carrer. Ho vam preveure al carrer abans que passara tot això de la pandèmia perquè volíem... Això, sempre hem fet la versió de sala i després una versió per adaptar-se a altres llocs de representació i ara volíem començar directament amb el carrer. Però després, amb tot això que ha passat de la pandèmia, hem vist que ha sigut perfecte perquè és molt més adequat actuar al carrer, la gent té més ganes d'estar al carrer i està tinguent més acollida que no si fora en un teatre, jo crec. Sí, jo ahir justet estava en el cotxe pensant quina sort tinc de treballar en el cos i que en la bombolla de la companyia està permès tocar-se i estar sense mascareta, perquè estic donant classes i tota l'estona vull tocar, corregir, abraçar i no se pot. Però almenys tenim aquesta bombolla en la que podem estar ahí perquè el contacte i l'abraç és una cosa que tan necessària. I a la creació de Sénia ha afectat de diverses maneres. Per un lloc, per exemple, un de nosaltres vam tindre febre, aleshores tots vam haver d'estar un poquet confinats fins a que vaig ser el PCR i tot este embolic. I després que estàvem en un poquet de... Hem intentat dur la mascareta tota l'estona que podíem, menys quan fèiem passes llargs. I aleshores estàvem ixint a respirar cada 2 per 3. Ara fem passe, doncs ara ens la llevem. Pues un poc lidiant amb aquesta cosa i intentant acostumar-se i tirant per acabant amb això, amb la mascareta. Doncs és que ja el fet d'estar ahí ballant al carrer amb la gent és un subidon, perquè jo crec que com hem estat tan tancats, cada experiència aixina toca molt més. Però bé, sí que és raro que estàs ahí mirant si estarà rient o està badallant, no? Jo estava l'altre dia ahí intentant fixar-me també de la postura corporal per a intentar endevinar més coses del que veig ahí, de com els està arribant. Home, un humorista ho passarà pitjor Un humorista ho passarà que vosaltres. No perquè s'escolta la risa. Ja, però no la veus, no sé. No sé, jo m'hagués agradat poder fer les ajudes a través de la música, la veritat. Les he fet a través del teatre perquè és un espectacle molt híbrid, però, ostres, per algú que comença és heavy metal. Clavar-se en tot aquest llenguatge sense tenir ni idea de res i haver de lluitar contra
aquestes barreres burocràtiques, però és per on s'ha de passar, suposo. No, i sobretot que no hi ha un espai per a demanar a través de música, no? Que s'adeqüe a aquest Però tipus ja de no és projectes. un espai, no n'hi ha un circuit com el del teatre. La meva producció està pensada precisament per a crear un poc de circuit a la músiques de nova creació, que no n'hi ha un espai on fer-ho, no? És tot cridar a portes, ja que ja són de per si prou amateurs, però no n'hi ha espais professionals més enllà del Palau de la Música i el Palau de les Arts, que són prou inaccessibles, per a, per a fer això. Aleshores, per a mostrar el teu treball o... Bueno, sí, podria ser una reivindicació possible, sí. Res, jo dir lo que abans ha dit Berta un poc, bueno, que reivindiquem el tocar-nos i el estar propet, si no podem tocar-nos, pues el olorar-nos, el veure-nos, el estar sense això. Això passarà en breus. Sí, Jo crec, no sé. ja està, ja no queda res.